falles. Demà és 19 de març, el teu sant. Sí, ja ho sé, quina alegria. Ja estic farta, En esta família no som ni serem mai fallers. I tu tampoc ho seràs. Pues no comprem, mare. Com pot ser que des dels nostres avantpassats, sent tots Joseps i Josefes, Peps i Pepites, mai han sigut fallers? És la nostra tradició familiar. Ja hauries de saber-ho. Però això pot canviar, pare. Desitjo descobrir el món faller i un dia aconseguir el que ha sigut la il·lusió de tota la meva vida. Vestir-me de fallereta i portar-li a la Mare de Déu el meu ramell de flors, per favor. Bé, vaig a arreglar-me, que està esperant el Ximo. Josepa! Josepa! He de dir un secret. Ha inventat la màquina del temps. Entra, entra. Així està el condensador de fluixó. I això què és? Això és un amulet de la sort. Ha passat de pares a fills en la meva família. Ara vinc. Hora 1775. Què és el que passa? Mare! Que és aquesta família no som ni serem mai fallers. És la nostra tradició familiar. Ja hauries de saber. Però això pot canviar, pare. Pareix mentira. El primer invent de Ximo que funciona. El diuen Ximo? I tu qui eres? Vinc del futur. No estàs molt bé del cap. Este és un amulet de la sort de la teva família. Verdaderament vens del futur? A on tens eixa màquina? Ahí propet, a les esclaves. Les esclaves? Calla, és de veres. Enguany celebrem el seu centenari. Bé, estan a Creixorts. Vaig de seguida. Bon dia, es pot passar? Pare, Estàs buscant a ton pare? Xiqueta, vés-te'n, que tenim molta feina. Netejar tota la fusteria i hay que treure tots els trastos vells fins als parots. Clar, estem a l'inici de les falles. Els parots seran els futurs ninots. Falles? Les falles no són antorxes? No, Josep, esteu a l'inici de lo que serà la festa més gran de València. Fins i tot, Benirredrà ho celebrarà junt a Gandia i faran una gran festa. Les falles de Gandia i Benirredrà. Xiqueta, Gandia està molt lluny. On tenen que juntar-se, Gandia i Benirredrà? He de dir-vos també que faran un museu, el Museu Faller. Lo que m'ho faltava per sentir. Un museu, per un muntó de trastos vells. Josep, per favor, no escolta més a xiqueta i tira-la al carrer. Deixa-la, Santos. Tot el que diuen pareixen botxeries. Però la vida són 4 dies. Anem a fer la nostra falla al carrer. Gràcies, Josep. Pren, passes un pit de la falla de Benirredrà. Ja sabràs lo que és. Adeu. Una escoleta, belleta, Josep, per favor! Este no és l'home que l'any passat ens va tirar al carrer? Sí! Mira el guany que simpàtic està! No tenim temps que perdre. Podràs tornar a ta casa. Tornar al futur. Gràcies, Ximo. Sempre seràs el meu amic. Mira el guany que simpàtic està! Anem a fer la nostra falla al carrer. Gràcies, Josep. Quin somni he tingut. Josepa, alça't ja, que avui és un dia molt especial. Sí, ja ho sé. És el meu sant. Sí, però tens que anar pronta a la peluqueria, a fer-te el moño i posar-te les peinetes. Peinetes? Quines peinetes? Sóc fallera, mare. No, fallera soles no. Eres la reina de la falla. Que t'has pegat un colp al cap o què? Mare, som molt feliç. Pare, t'estime molt. Ui. Josepa, Josepa, tens que vindre a mi enseguida. Però què passa, Ximo? Tens que vindre a mi al futur. Tenim problemes, les falles virtuals. Anem de seguida. Curtmetratges Fallers 2000.